Hola, molt bona vesprada. Com ha passat el cap de setmana? Suposo que amb ganes que arribar a este moment. El des de Magazine a Telesafor. Ja saben que de dilluns a divendres els acompanyem a partir de les 12 la primera edició. Després hi ha diverses repeticions i jo sempre recordo, no obliden mai que també es poden acompanyar a través de la web telesafor.com. Ja s'han obert els serveis de socorrisme de platges. En la platja de Gandia va ser al voltant del dia 6 d'aquest mes i aquest cap de setmana s'han obert en les anomenades platges del sud de la nostra comarca, en les quals també treballa Creu Roja Gandia. Però anem a centrar-nos en una platja en concret, com és la platja de Miramar, d'aquest conjunt de platges del sud de la comarca en les quals treballa Creu Roja Gandia. Per què? Perquè la platja de Miramar s'ha convertit en una de les poques platges valencianes que per segona vegada aconsegueix el guardó per el servei de socorrisme en platja. No són moltes les que ho poden dir i per això volem parlar i felicitar a la persona que s'encarrega de tot l'equip d'atenció de socorrisme de Creu Roja Gandia en les platges del sur, Gemma Terrades. Bona vesprada, Gemma. Bona vesprada. Bueno, abans de res, donar-te l'enhorabona. Segona vegada que la platja de Miramar aconsegueix ese guardó en socorrisme, això vol dir que feu un bon treball. Sí, que treballem molt bé en equip, en l'Ajuntament de Miramar i nosaltres com a Creu Roja l'equip té que rodar i n'hi ha molts punts d'enganxe i si tot va bé podem ser els millors i ho han demostrat dos voltes en la platja del sud. Deia jo que és la segona vegada perquè no és normal, crec que en Gandia també s'ha donat el cas, però això és tot una satisfacció que per segona vegada s'aconseguís aquesta distinció. Sí, Miramar és la segona volta, la primera en el 2006, ja estava també de cap de platja i ara en el 2020 repetim i la veritat és que per a nosaltres és un reconeixement a la feina que fem i a el que exigim als socorristes i al treball que fan diàriament perquè se ho treballen molt i treballen molt bé. Però jo suposo que això és un treball en equip, també tindrem molta paciència perquè estem parlant d'espais massificats, de persones que saben atendre, que saben complir les normes, però també molta paciència, no? A veure, el primer és la paciència, perquè en el moment que parles formes, encara que tinguis raó, perds tota la raó. Entonces, aguantem molt, treballem en equip en la policia local de l'Ajuntament de Miramar i estem molt apoyats per ells. En el moment que necessitem alguna cosa, són els primers en vindre i ens apoyen molt en les diferents situacions que tenim, perquè gent educant hi ha en tots els llocs i gent mal educant hi ha en tots els llocs. Però nosaltres som els primers que anem, atenem i hem d'ordenar a la gent. I hi ha gent que fa més cas, fa menys cas, i gent més problemàtica i gent menys problemàtica. Llavors, lidiar amb això tots els dies costa quan portes 5 dies seguits de mala mar i has de dir a la gent la normativa o es pites i es sap mal i no volen que es pites i volen tindre raó i aguanten molt els treballadors. Llavors, exigeix molt el nivell, però estic molt recolzada per part de l'Ajuntament. Això anava a dir, perquè l'alcaldessa Pilar Peiró està més que satisfeta de tot l'equip de govern, les xarxes socials estan anunciant-ho i compartint-ho. Suposo que és una satisfacció veure com a responsables polítics reconeixen el treball que feu tu i tot el teu equip. El primer és que nosaltres, si no tinguem el reforç polític que tenim darrere, no podríem a voltes arribar on arribem. Llavors, la capacitat que tenen ells de recolzar-nos, la confiança que ens donen en que estem fent bé la feina, la fas a voltes molt més a gust perquè saps que els de dalt estan apoyant. Quan crides a la policia local, el donen la prioritat perquè saben que no els crides per a qualsevol cosa. Intentem lidiar-ho nosaltres i quan els cridem és perquè la gent ja no s'han fet cas reiterativament i que no tenim més recursos que són ells. I la veritat és que responen automàticament. I l'alcaldessa Pilar, quan li demanem alguna cosa i ho justifiquem, està ahí, a part de l'equip de Creu Roja Gandia, que també passa per tot. Entonces estem recolzats des de la directora tècnica, el president de Creu Roja, el coordinador Amadeo i el meu company Sergio Ferrer, que també estem ahí tots al cap, encara que al final sempre soc jo la que està per ahí, però una sola no fa res. I la veritat és que els socorristes que tinc al sur per a mi són els millors,
perquè no és qüestió de que un siga bo, sinó de que traure el millor de cada un i fer un bon equip. Entonces, cada un té unes capacitats, cada un li s'adona millor una cosa i quan aconsegueix el millor de tots, formes el millor equip. Anem a recordar, deia jo al principi, que sou una de les quatre platges de tot l'estat espanyol que ho ha aconseguit aquesta distinció en salvament i socorrisme. Les altres tres han sigut Benissa, d'Alacant, Conill de la Frontera de Cádiz i Sant Senxo de Pontevedra. Clar, quan veieu que tot l'estat espanyol es fa ressò de que la platja de Miramar, la nostra platja d'ací de la Safor, està junta a aquestes altres platges, un poc de mareig. Bueno, és un orgull, perquè nosaltres treballem molt dur i tu ho saps, perquè cada any fem abans de la temporada i després de la temporada un resum, i han hagut anys molt durs, han hagut anys que ens ha passat coses imprevisibles. Jo duc de cap de platja des del 2004 en les platges del sud, però abans des del 98 estava de socorrista a Gandia, entonces encara que cregues que tens un bagatge, cada any te sorprèn i és a mi el que més m'agrada, el no saber què va passar, però que tens un equip que respondrà en qualsevol situació de la millor manera. Entonces... Estem parlant de platges del sud, anem a recordar quines són aquestes platges del sud, perquè Creu Roja Gandia treballa per la seguretat dels banyistes de la platja de Gandia i després estàs tu en tots els teus equips de les platges del sud, que són? Comencem en Daimús, Guardamar de la Safor, Berreguard i després Miramar. També és important, comentaves abans, quan parlaves d'aquesta actitud tan positiva de l'Ajuntament del Govern de Gandia, al capdavant del qual està Pilar Peiró, l'alcaldessa, és important tenir aquesta connexió amb la policia, amb les diferents forces de seguretat, perquè, clar, estem parlant d'un premi a salvament i socorrisme, això és tindre coneixement, formació, però també saber reaccionar en temps, i això comporta, suposa, una coordinació, un contacte directe i ràpid entre els diferents factors que formeu part d'aquesta reacció. Sí, nosaltres saps que Creu Roja té protocolitzat moltes coses, però jo soc de les que penso que tot el que es dubta es falla. Entonces, n'hi ha gent que treballa per obligatorietat per a fer simulacres i nosaltres els fem per a ensenyar. Entonces, tot el que es dubtarà en un simulacre, es corregirà i a l'hora de treballar, quan tinguis que fer-ho, ho faràs bé. Entonces, nosaltres practiquem moltes voltes. La policia de Miramar, igual que el resto dels policies, saben que nosaltres no es cridarem per qualsevol cosa, sinó que intentarem solventar-ho parlant-ho de bona manera i quan la gent ja no fa cas, entonces es cridem a ells. Entonces, cada platja té el seu equip de policies locals, o les seves capacitats, i després està la Guàrdia Civil, que enguany Pilar, també tinc que dir que treballa, que és una passada, cada volta que li demanes alguna cosa, creu que li fa falta alguna cosa, que també ha aconseguit que a part de l'equip seu de policia local que té, estarà la Guàrdia Civil al nostre costat en una oficina de denúncies que ens apoyarà en un any que, com veiem, hem estat avisant aquests dos dies a la gent de com hem de funcionar, però tindre ells al costat també es fa ser millor equip encara. Entonces, és tot una roda en la que es veuen les necessitats i te veus recolzada per l'Ajuntament perquè treballa perquè tu tinguis les necessitats cobertes i no pots com donar-les gràcies. No és un equip, és un tots per una. Acabes de fer referència, Gemma, estos dos primers dies, perquè comentàvem que el dissabte passat es vau posar, ja vau obrir, vau inaugurar la temporada del salvament de socorrisme en platja, en aquestes platges del sud. Jo he dit que en Gandia va ser el dia 6, no? Sí, crec que en Gandia va ser el dia 6. I vosaltres, este cap de setmana. Suposo que s'ha notat que la gent tenia ganes d'anar a la platja i per això Creu Roja Gandia tenia que estar ja ahir, perquè ja hi ha una assistència massiva, però sempre recordar en normes. S'ha notat que hi havia gana. S'ha notat que n'hi havia gana i aquests primers dies s'han costat. El primer que han fet així ha sigut dir que estem així, que ja està considerada zona de bany, per tant, els que anaven a pescar ja no poden anar a pescar i els que volien ficar-se on es ficaven ja n'hi ha una sèrie de protocols estandarditzats. Cada platja d'una manera, i Creu Roja té el seu protocol, que ja us el va explicar el nostre jefe, que és Miguel Ángel Rodríguez, i nosaltres treballem tots a conjunt.
Entonces, lo primero que ha sigut informar, no anem de primeres, sinó a intentar habituar a la gent a la nova normalitat. Entonces, de moment bé, però s'ha que avisar primer, perquè estan acostumats a que no haguera ningú i que ho fa el que volia. Ara ja està. Primer avisem i després, si ja no complixes, suposo que ja s'haurà de tirar mà de la denúncia, perquè estem parlant de la seguretat de la vida de les persones. Ara, nosaltres estem per això. Nosaltres som socorristes i estem per la seguretat de la vida de les persones i de tota la nova normalitat. Primer es parla, s'explica, s'informa, i no és que siguin de fora de sida, ja és el que porta la persona, ni la gent més educada i ni la gent menys educada, siga d'on siga. Nosaltres el primer és informar. Si reiterativament, després d'informar, incideixen i ja vaig ser jo i ja s'ha dit, ja ho he estat informat, jo soc el cap de platja, jo vinc a informar-vos, la policia no va informar-vos, jo ja vos estic informant. Entonces, ja passem a un altre nivell. No, intentem no arribar ahir, però tot depèn de la persona en la que es parli i del que vulguin i l'actitud que tinguin. Jo crec que ja s'ha trellat i sentit comú perquè del comportament de la gent que vaig a les platges durant aquest estiu, això repercutiria també en l'evolució positiva o el no rebrot del contagi del coronavirus, de la Covid-19. Has comentat antes, Miguel Ángel Rodríguez, el cap a nivell estatal del tema de socorrisme en platges, i el vam entrevistar en Ràdio Gandia Ser. Unes noves normes de treballar. Haureu tingut que estudiar, hincar el colze, per a saber com actuar i com treballar aquest estiu en aquesta nova realitat. Sí, però jo crec que el millor que tenim és que com no som un equip a soles, que és una casa molt gran, n'hi ha molta gent molt preparada. Entonces, el nostre referent en Espanya, que és Miguel Ángel Rodríguez, estan posats a nivell jurídic ells de platja i si hem d'anar canviant qualsevol protocol, tenim una direccionalitat molt bona. Entonces, tenim un recolzament que no som nosaltres, entre nosaltres com a equip. Damunt tenim a les policies, tenim a la Guàrdia Civil, els alcaldes, que confien plenament en el nostre treball, que això també és molt d'agrair que tinguin confiança cega en no, esteu ahí, vosaltres maneu i ens apoyem. Entonces, després tenim l'equip de Creu Roja a nivell local, que està Toni Martí, està Laura, està Amadeu, està tota la gent que quan tens un problema estan al teu costat i si no és prou, després en València està Santiago i després a nivell nacional està Miguel Ángel. Entonces, el departament jurídic treballa molt a gust perquè no te sents mai a soles encara que estigues tu davant d'una situació complicada. Tens sempre un equip al voltant que el que fa és que nosaltres tinguem una capacitat de millora i de seguretat. Hem de posar ja a punt final aquesta xerrada. Jo volia que aprofitaris, Gemma, imagina que ara estan mirant tots aquests banyistes que han anat, que estan i que aniran a les platges on esteu treballant per a la seva seguretat. Què es demanaries, algun missatge de cara al comportament d'aquest estiu? Ens podem imaginar, però quin seria aquest missatge directe de demanar-los als banyistes? Si aconseguirem que el complir en l'únic mensatge que ens han donat tota la vida, que és que facin cas a les normatives que diguem els socorristes a la platja, que som els que estem entesos i tenim l'autoritat, entre comilles, ja siga per bandera, ja siga per protocol o ja siga pel que considerem oportú, perquè es poden canviar les banderes depenent de molts aspectes i de situacions que no són sabedors. Si aconseguirem que els usuaris, igual que fan els semàforos, rojo, amarill, roig, verd i taronja i groc, estiguin en les banderes, no tindrien cap problema, perquè quan jo els roig no tindria cap problema. Si jo els groc, per el que considere, siga per aquesta situació, siga per una altra. Si feren cas a les advertències dels socorristes, és que tots podríem fer-ho en total seguretat. El problema és quan no es fa cas i cada un vol tenir la seva raó. I que tinguem en clar que tot això és per ells. No, està clar. Nosaltres el que ho fem perquè d'ells no es passa res. Però no ho entenen i no creuen que és la mateixa reglamentació i quan estan enganyats després se sorprenen quan prenen les mesures que corresponen i se'n van a casa en alguna recepta o en algun que ja ens ha passat alguna volta, però nosaltres avisem, revisem i tot depèn de la persona. O sigui, si és educada i ho fa la primera, cap problema. Però
Yo ho dit, no, depèn de qui siga d'on vinga, depèn de la persona i el comportament que tinga, nosaltres treballem igual. I jo vos dic que és molt dur quan li dius a la mateixa persona 5 vegades seguides, en bandera roja no pots entrar i te sents que estan prenent el pèl. Els socorristes aguanten molt. I jo damunt soc molt exigent a l'hora de tindre el control absolut de tot. I és dur perquè jo també reconec que treballar amb mi és una exigència alta. Però ells compleixen i són els millors. Per a mi són el millor equip i no n'hi ha res més que darrere d'ells el que demanen ells estic jo i que no me'ls toquen. Este reconeixement ho demostra. La platja de Miramar és la quarta platja de tot l'estat espanyol que ha rebut aquesta distinció, que està en la línia d'aquestes més conegudes banderes blaves, però distinció, una de les quatre de tota Espanya que ha rebut aquesta distinció per al servei de socorrisme i salvament. I qui s'encarrega? Creu Roja Gandia. Gemma Terrades, responsable de platges del sud de Creu Roja Gandia, moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquest treball tan important per la seguretat de tots els banyistes i enhorabona pel ple. Gràcies a vosaltres. Posem nosaltres ja el punt i seguit, ja veuen, la platja de Miramar, que està en aquest llistat en tot l'estat espanyol. És una de les quatre platges que ha obtingut aquest reconeixement en l'àmbit estatal per al servei de socorrisme i salvament que realitza Creu Roja Gandia. Ara anem a parlar de futbol, perquè anem a conèixer a Jordi Aparici, qui és el primer fitxatge del Club de Futbol Gandia. Ell és micentre i arriba des d'Oliva, i amb ell ha parlat el nostre company Santi Roca. El Club de Fútbol Gandía ha irrumpido con fuerza en el mercado de fichajes en aras de construir un equipo potente la próxima temporada que pueda permitirle luchar por el ascenso a la tercera división. Ya se han confirmado algunos fichajes y uno de ellos es un viejo conocido de la afición de Gandía porque militó tanto en el Club de Fútbol Gandía en una primera etapa con Vicente Medina como en la Unión Esportiva Gandía. Se trata de Jordi Aparici, que va a ser uno de los hombres importantes y que ya tenemos con nosotros. ¿Qué tal, Jordi? Buenas tardes. Hola, buenas tardes, Santi. Bueno, encantado de saludarte. De nuevo, te veo feliz, sonriente, como siempre, y me imagino que contento por volver a Gandía, ¿no? Sí, la verdad que muy contento, ilusionado y con ganas de volver, conocer el equipo y empezar a trabajar lo antes posible. Bueno, eres uno de los primeros fichajes del equipo, digamos que se puede construir el equipo a partir de ti en ese medio campo. ¿Qué ha cambiado de Jordi desde el Jordi que debimos marchar de la Unión Esportiva Gandías para ir a Denia? ¿Y ahora volver a estar aquí? Bueno, yo creo que sobre todo la experiencia, ¿no? La cantidad de minutos extra que hemos jugado durante estas cuatro temporadas en Denia y yo creo que jugador el mismo, simplemente a lo mejor un poquito más de experiencia y con la misma ilusión que siempre, sí. Bueno, ha sido una etapa bonita en Denia porque se han conseguido logros importantes, jugar promociones. También ha habido una parte dura y complicada, te has curtido ya en mil batallas, ya sabes todo lo que pasa en el fútbol prácticamente. Bueno, sí, lo bonito está claro que es luchar por un año para meterse siempre en sitios de playoff y bueno, esa es la idea de este año, hacer un gran año, un proyecto ambicioso para acabar el año lo más arriba posible, ¿no? Supongo, Jordi, que eso es lo que te ha convencido, ¿no? Cuando has hablado con Libero Parry, ¿qué te ha transmitido? Pues sobre todo el primer punto ha sido el interés mostrado, ¿no? Yo creo que a cualquier jugador le gusta sentirse querido y yo lo sentí desde la primera llamada que me realizaron. Entonces, a partir de ahí, yo creo que el proyecto ambicioso es una tentación para cualquier jugador y yo creo que esa es la razón de más peso para venir aquí a Gandía. Bueno, a Jordi que lo conocemos perfectamente, ¿no? Es un jugador formado en el Real de Gandía, que de allí salió a Valencia, de Valencia a Gandía. Son muchas vueltas, pero me imagino que guardas un bonito recuerdo, ¿no?, de tu etapa tanto en el Real como después en el Valencia, aquel día y aquel fichaje, aquella firma con Claramunt, creo recordar, que estaba en el momento de la firma y con el añorado René, presidente del Real. Sí, así es. Esos momentos están guardados dentro del corazón. Son experiencias que no se van a olvidar en la vida. Tú lo sabes muy bien, que lo vivimos juntos, disfrutamos mucho y claro que sí, esos son momentos que siempre se quedarán en el recuerdo y son muy bonitos, la verdad. Fue un momento inolvidable. Además, en el Valencia tuviste la oportunidad,
hablo de memoria, pero el técnico Pellegrino, Paco Alcácer, compañero de equipo. Sí, Paco Alcácer, Juan Bernat, Borja Iglesias, Rubén García también en los Asuna. La verdad que teníamos un equipazo. Un equipazo, un equipazo. Bueno, y de ahí salió Jordi. Un Jordi que vuelve al Gandía, pero que ya estuviste en el equipo blanquiazul antes de ir al Lugo Gandía. Sí, así es. En mi primer año de amateur, como tú has dicho anteriormente, estuve en tercera división con Vicente Medina. Y la verdad que para ser el primer año de amateur funcionó muy bien y estuve muy contento, la verdad. Y luego en la UE, qué pena aquella promoción de ascenso a tercera división que se nos escapó entre los dedos. Qué bonita fue, la verdad que sí. Ese fue un gran año, de los mejores que guardo en Gandía y esperemos repetirlo pronto. Seguro que sí. Jordi, que te agradecemos que estés con nosotros, que hayas compartido este momento de televisión y que te vaya súper bien esta temporada. Nos va a alegrar mucho verte triunfar otra vez en el Guillermo Laue. Si te abren la cabeza pocas veces, casi que mejor. Vale, muchas gracias. Esperemos que no y que vaya lo mejor posible y conseguir los objetivos, que para eso estamos. Fins així, este des de Magazine Telesafor. Ja posem el punt i final. Demà tornem a obrir les portes. Recorden, així, de dilluns a divendres, els acompanyem cada dia i també en la web telesafor.com. Per nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció, que acaben de passar un bon dia i demà es veiem puntuals a la cita. Gràcies.